Ara llistarem el nostre blog a blogs català, també un directori de blogs en català organitzat per categories, com directori.com.org que hem fet abans. El que hem de fer doncs és buscar la categoria que més s'adeqüi al nostre blog. Per plantes medicinals escolliré salut i medicina. Aquí no tinc cap més categoria, veig, doncs ja puc insertar el meu blog. Simplement a dalt a la dreta tenim enviar el teu blog i col·locaré l'adreça de plantes medicinals. Aquí posaré el títol, un tema, una breu descripció, molt bé, i temes, doncs, plantes medicinals, planta medicinal, medicina alternativa. Molt bé, ja en tinc prou. Envio l'enllaç i ells mateixos aviat em donaran d'alta. No és automàtic, també hi ha algú que revisarà la direcció web que acabo d'enviar per tal d'acceptar-la.